I a Santa Eulària de Riu i a la ciutat d'Eivissa, la gent ha penjat cartells a les balconades per animar els seus veïnats durant aquest estat de confinament. Quedeu a casa o tot anirà bé. En dibuixos de l'Arc de Sant Martí són alguns dels missatges que es poden veure. Els balcons, de fet, són els grans protagonistes cada dia a partir de les 8 del capvespre, quan milers i milers de veïnats surten a les terrasses per aplaudir els treballadors sanitaris.